Anem, ja s'acabarà. Les lletres amunt. Els que estan a fora, de peu i mans amunt. Els que estan avall, posició fetal. Moltes gràcies. I dir-vos que amb gent com vosaltres és un plaer treballar. Moltes gràcies a tothom! D'aquest matí, però no només per això, estem aquí perquè creiem en el que fem. Que quedi clar, que no és un calentón per la repressió d'aquest matí. Anàvem a estar tots igualment avui a la tarda aquí, és el nostre punt de trobada, la plaça és nostra. Monia de los propios periodistas ya son más que suficientes para contestar a estas declaraciones. Segrestar.
será vencido. El pueblo unido jamás será vencido.